Abans, aquesta nit, volem saludar la Gràcia Amo. Bona nit, com estàs? Molt bé. La Gràcia va viure el pitjor que li pot passar a una mare, perquè el 2016 va morir el teu fill i ho va fer a la presó. Sí. Què va passar? Bueno, va passar el que... Bona nit a tothom. Va passar el que passa masses vegades dins la presó, que no es va tenir prou cura de les persones que estan privades de llibertat i, bueno, penso que va ser una negligència molt, molt important. Ell era consumidor de drogues, en aquest últim cas d'heroïna intravenosa, i feia bastants dies que s'arrossegava pels passadissos i pels patis de la presó, a Brians 2. Ningú el va veure, evidentment, perquè ningú mira, crec, tampoc. I inclús al menjador li queia el cap, s'adormia, això són els efectes de l'heroïna quan es posa per la vena, però tampoc ningú ho va veure. Llavors, el dia que, el vespre abans del dia de la seva mort, al final del passadís del mòdul es posa un enfermer, una infermera, que és la que dona la medicació abans d'anar a dormir. Hi havia en aquell moment un funcionari que encara està a Brians 2, suposo, Don Eloi es diu, que li va dir: anda, Eduardo, ¿cómo vas hoy? No? Suposo que per lo col·locat que anava. Però tampoc va fer res per evitar que continués així. Llavors va arribar l'enfermer, a la persona que li havia de dispensar la medicació, per dormir, per totes les històries que els donen tantes pastilles, i l'enfermer li va dir: no sé si donar-te la medicació o no, perquè vas molt malament, Eduard. Davant del dubte, jo sempre penso que és millor no donar i portar-lo a infermeria perquè vegin què és el que està passant. Bé, li va donar. I aquella nit, entre les 2 i les 3 de la matinada, va morir el meu fill a la presó de Brians 2. Com us ho van comunicar, això? Bueno, nosaltres vam tenir la gran sort que ens ho van comunicar, perquè hi ha moltes ocasions en què no ho comuniquen. Per exemple, en el cas del Víctor Campos, que va morir el 4 de novembre del 2022, i és una família que està amb nosaltres fa temps, no se'ls va comunicar. Un pres, company de la persona que havia mort, ens va trucar a nosaltres com a famílies dient que el Víctor havia mort. I vam ser les famílies, nosaltres, qui vam haver de comunicar-ho a la seva mare. Nosaltres ens van trucar per telèfon, van trucar al meu fill gran, dient-li que anéssim urgentment cap a la presó. Jo estava treballant i el meu fill no em va dir res, i va anar ell. Bueno, i em va venir a buscar la feina dient-me que l'Eduard era mort. Jo llavors vaig tornar a demanar una altra cita amb la plana major, la junta de tractament de la presó, tots mirant-se els uns als altres, aviam qui parla abans, aviam què diem... Res, per res. La senyora Rosalia, que llavors era cap metge de Brians 2, va dir, es va aventurar a dir que era una sobredosi, que no ho havia d'haver fet, perquè un sense un estudi forense no pot aventurar-se a dir de què ha mort una persona. I, bueno, i així vam quedar. Clar, però com t'expliques, per exemple, que el teu fill es pogués drogar? És a dir, això vol dir que hi ha droga a la presó? Molta. Vull dir, igual que fora, o més. Jo amb això també... Jo moltes vegades ho he parlat amb gent professional de la presó i sempre penso que l'única manera possible d'erradicar el consum i el tràfic de drogues a dins de la presó és amb gossos. Però, clar, et diuen, és que els gossos són dels Mossos i els Mossos no poden entrar a presó. I jo veig que els Mossos entren a presó quan interessa i quan no interessa, no. I he dit moltes vegades, un gos a la porta de les famílies, evidentment, perquè segur que hi ha alguna família que entra a drogues, no ho dubto. Una altra a la porta d'entrada dels funcionaris. Però com entres? Amb el vis-a-vis, entenc. Clar, perquè la droga, les famílies són menuts de drogues que poden entrar perquè s'entren en els orificis del nostre cos. Per tant, tampoc poden entrar grans quantitats de droga.
Però la quantitat de droga que hi ha dins de la presó no està entrada d'aquesta manera. Està entrada en grans quantitats, en molts grams. Per això dic lo dels gossos, a la porta nostra, evident, a la porta dels proveïdors, que per les cuines entren moltes porqueries, i a la porta dels funcionaris, evidentment. No dic res més, per si acaso. Tu com estàs? Com esteu? Jo estic molt bé. Estic molt bé. Hi ha persones que no ho estan tant, desafortunadament, no? Hi ha persones que no ho assumeixen. Jo he tingut... El meu fill m'ha donat l'oportunitat de conèixer el món de les presons. I les presons s'han convertit en el gran projecte de la meva vida, a la meva edat, fixa't. De fet, és la portaveu de les famílies de presos de Catalunya. Sí. És a dir, la teva vida ja no s'entén sense aquesta lluita. No. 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 En alguna etapa, durant aquests 7 anys i mig que porto entrant a presons, els capricis de directors i de gent d'una mica amunt de la direcció de les presons m'han prohibit l'entrada a presons, perquè no els interessa, evidentment, i m'ha costat moltíssim, moltíssim, que arribi un cap de setmana i jo no pugui anar a la presó. I potser he trigat 3 o 4 mesos, però he aconseguit tornar a entrar a la presó, evidentment. I un dels principals problemes dels presos, diria que és la salut mental? Sí. L'altre dia llegia un comunicat oficial de l'Departament de Justícia on diu que... És que diuen unes bestieses, de debò. Que el 80% de les persones que surten de presons catalanes no reincideixen. Això no és veritat. I, evidentment, amb la salut mental passa el mateix. Més del 60% dels presos que hi ha actualment a les 9 presons que hi ha a Catalunya pateixen malalties o trastorns de salut mental. I molts no estan ni diagnosticats ni tractats. És que possiblement no sigui allà. I falta més atenció especialitzada a les presons. Sí, sí, perquè, mira, el mes d'octubre, que va ser, el departament va fer una ampliació de la plantilla de 132... S'ha reforçat, de fet, en aquest últim any. S'ha reforçat, i aquest, fins al 2025, hi ha, bueno, una de les consignes que s'ha firmat en el conveni que han firmat ara els funcionaris amb el departament, s'ampliarà amb 500 persones més. Però fixem-nos, 119 persones, crec que eren a l'octubre, 18 eren psicòlegs, 19 eren educadors, 32 eren especialistes en prestacions, que això ho han de fer les treballadores socials, i que ho estem fent nosaltres actualment amb els 108 presos que portem, i la resta són funcionaris de vigilància. O sigui que la part psiquiàtrica, la part psicològica, no s'està reforçant. Hi ha presons que hi ha un metge que ve un cop a la setmana, un psiquiatre o 2 psiquiatres per un mòdul de 800 presos. Molt poquet. Vostè, aquestes protestes que hem viscut aquests últims dies, per exemple, vostè i els familiars de presos, com les han viscut? Quina opinió en tenen de molts d'aquests funcionaris que bloquejaven els accessos? Bé, jo opinió d'ells no gaire bona, anem-ho a dir, però tampoc... Aviam, és que hem de separar dues coses aquí. Jo estic molt d'acord que els funcionaris reclamin les seves millores laborals, però les millores laborals d'ells no han de trepitjar els drets fonamentals de les persones privades de llibertat. I amb les seves no convocatòries, perquè no estaven convocades aquelles concentracions, cremant pneumàtics, tu i jo ens podem posar un dia cremant pneumàtics, aviam el que durem allà al desviament de Brians o a la porta de 4 Camins, no durem ni 2 minuts. A ells se'ls ha permès estar tot el matí cremant pneumàtics. I ja et dic, una cosa és que ells demanin millores laborals. Jo amb això ni entro ni surto, em sembla molt bé. Penso que si un treballador està ben pagat, possiblement farà la seva feina millor. Però quan les seves peticions trepitgen els drets dels presos, no.
perquè els drets fonamentals dels presos són innegociables, de cap manera. Són drets com teus i meus i de totes aquestes persones. És el mateix. Per què ha de servir una presó? Ha de servir per reinsertar, però no serveixen les que tenim ara. Perquè jo diria que és el contrari. Mira, a nosaltres ens surt un pres, per exemple, el dia 1, ara ho hem viscut amb 3 o 4 persones que acaben de sortir. Han durat al carrer una setmana. Si un pres surt sense ofici ni benefici, sense diners, sense família, sense preparació, és molt i amb addiccions, és molt difícil. On està la reinserció? No existeix la reinserció. Que el 80 no tornen a entrar? No. La majoria, jo ara estic des d'agost fins ara, estic fent la feina pitjor que he fet a famílies, que és esperar els presos quan surten amb llibertat condicional, amb tercer grau. És la pitjor feina que he fet, perquè no tenen de res i els hi hem de buscar de tot. I com que a fora no funcionen les coses, però a dintre no funcionen les coses, però a fora tampoc, és complicadíssim entrar en les institucions, en les administracions de sanitat. És complicadíssim. No està ben arreglat això de fora, tampoc. Clar, abans em deia, després de l'experiència dura que vostè va viure fa més de 7 anys, vostè ha convertit això en la seva lluita, en la seva causa, no? Sí. Per tant, entenc que vostè viu per això, que la seva vida és això, amb tot el dolor que també tot això comporta, no? Evidentment. A mi se m'omplen els ulls de llàgrimes amb molta facilitat, perquè un fill és el que més estimes a la teva vida, per damunt de la teva pròpia vida. I quan el perds, és com si un tros teu se'n va. El que passa que això m'ha ajudat i m'ha ensenyat a entendre la mort d'una altra manera. Jo sento moltes mares que diuen, no de morts a presó, d'altres tipus de morts, ja no podria abraçar més el meu fill. Potser hem de veure la mort sense tant egoisme, no? Hem de veure la mort, en segons quins casos, com una alliberació per la persona que se'n va i per la persona que es queda, també. Gràcies, Amo. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a Col·lapse. Gràcies. Bring me down.